La torre és, sens dubte, l'edifici més emblemàtic de Torrent. Té la consideració de bé d'interès cultural amb la categoria de monument i ha sigut el centre neuràlgic en la vida de la població des del mateix moment en què es va construir. La torre és una construcció de planta quadrangular i perfil troncopiramidal de 13,65 metres de costat per 22,50 d'alçària. Consta de 5 plantes i terrassa, totes amb la mateixa estructura, 3 naus paral·leles i amb volta, comunicades entre si per una gran obertura en forma d'arc de mig punt. Tenia una entrada en altura molt característica d'este tipus de fortificacions i que donava accés directe a la primera planta. A principis dels 70 es va derrocar el porxo i la mateixa torre va ser objecte d'una restauració agressiva i poc afortunada, que a més de recobrir-la de ciment, va eliminar tots els paviments i revestiments de les parets sense un estudi arqueològic previ. La torre fou graner, bastió defensiu i presó, i tot això degué de deixar empremta tant en el paviment com en les parets. Com que la majoria d'estos indicis es destruïren, es va perdre per sempre una magnífica oportunitat per a conèixer quin va ser el seu aspecte original i com anar canviant amb el temps. L'any 2008 es va dur a terme la restauració que ha donat a la torre l'aspecte actual. Els treballs anaren precedits ara sí d'un estudi arqueològic que intenta recuperar qualsevol rastre del passat que no es va perdre amb la restauració dels anys 70. L'objectiu era conèixer quan i com fou construïda, quins recursos defensius tenia i finalment es volia determinar, com més exactament millor, l'aspecte que tenia quan es va construir. Les obres començaren eliminant la gruixuda capa de ciment que cobria tant les parets exteriors com les interiors i que, a més d'adulterar la seva pròpia naturalesa construïda amb pedra, calç i arena, l'estava danyant estructuralment. A mesura que s'anaven picant les parets, anaven apareguent les lluernes i les espitlleres andalusines, les portes, els excusats i la capella de la presó, i així a poc s'anà reconstruint la història arquitectònica de la torre. Les proves del carboni 14 no van deixar cap dubte sobre el fet que va ser construïda al segle XII durant el període andalusí i encara que en principi la intenció era que recuperara totalment l'aspecte original, es va optar per mantindre alguns recursos de períodes posteriors i que permetrien explicar els diferents usos que va tindre, com per exemple les portes de la presó vuitcentista. El projecte museogràfic ha volgut mostrar de la manera més explícita com anaren canviant al llarg dels segles la torre, l'entorn més pròxim i, per extensió, tot el terme municipal. La mateixa torre és el museu, ha de mostrar-se sola i per això s'ha intentat que els suports museogràfics siguen com més subtils millor, de manera que no envaïsquen la visió original de la torre i que es puga veure tal com es veia quan es va construir. La planta baixa conté els panells explicatius de cadascun dels períodes històrics que s'han establit per a explicar la història de la torre. La visita continua amb un recorregut per cada planta. En cada una s'han senyalitzat aquells recursos constructius, espitlleres, lluernes, portes i, en definitiva, tots aquells testimonis que expliquen o són representatius de cada període històric. La museïtzació completa de la torre es durà a terme en diverses fases. La que ara veuran solament correspon a la primera. S'han definit una imatge, un nom i uns continguts. El Museu de la Torre ni és ni pretén ser un museu purament arqueològic ni d'història de la ciutat, encara que conté restes arqueològiques i relata la història de la torre. El museu és la pròpia torre i conté i contindrà tota aquella informació relacionada amb la fortificació i l'evolució de l'entorn amb el transcurs del temps. La visita comença en la mateixa plaça Major. Unes plaques d'acer amb l'anagrama del museu marquen el recorregut de la muralla medieval que encerclava tot el centre històric. Facen el recorregut i a continuació accedisquen a l'interior de la torre.
els convidem a conèixer una part de la nostra història. Benvinguts al Museu de la Torre.